Quiero reunir al País Valencià por denunciar la situació de l'Hospital de Vinaròs, de l'Hospital del Baix Maestrat, i també denunciar la situació dels serveis sanitaris. Una ampliació d'una planta d'un hospital sense tenir en compte l'ampliació dels serveis centrals, l'ampliació dels serveis perifèrics, és una ampliació que està en precari i que no estarà garantida el suport i que no estarà garantit el servei sanitari com pertoca a la gent del Baix Maestrat.